preguntar-me per què soc nacionalista i per què milite en el bloc. Gràcies per deixar-me anar a la tele, jo ho vaig passar molt bé. Alguna gent quan entrava me preguntava si no estava cansat. No estic cansat, estic fart. Estic fart que este país el governen sempre els mateixos. Estic fart que tinguem que retre comptes a estos botiflers que ens deixen sense cultura, sense llengua, sense història, sense diners, sense futur. Estic fart. I perquè estic fart d'esta gent estic així d'alt per explicar el programa de govern. Estic fart d'anar per els pobles, per les viles, d'anar per les comarques i que ens diguen que tots els polítics són iguals. I no som iguals. Estic fart de tindre que explicar que no som iguals. En Alacant, el dissabte, crec que era, ja no ho sé, llegia en el diari Información que el senyor Ripoll, és una notícia absolutament certa, el senyor Ripoll havia anat a un míting del Partit Popular i li havien robat la cartera. És absolutament cert. Y le preguntaban la policía, pero hombre, usted no notó nada. Y bueno, un vacío a mi alrededor, pero en mi partido ya me lo hacen. Me puc imaginar, i a partir d'ací ja m'ho imagine, fins així és cert, me puc imaginar que li diria el policía, pero usted no notó nada cuando le hacían así. Yo creía que me estaban tomando medidas. El problema del Partit Popular és que no troba les factures. I el problema del Partit Socialista és que les han trobat en la comptabilitat d'ells. Nosaltres no som així. Nosaltres no som d'este món. En la cara molt alta. Ho estic dient a tot arreu que vaig. En la cara molt alta. Vora 400 càrrecs públics, regidors, regidores, alcaldes, alcaldesses, diputats, diputada provincial, ni un sol imputat. Ni una sola imputada. Nosaltres no som d'eixe món. Vora 400. Ve de gust d'allò, això és Esparta. Este matí hem anat a l'Albufera, hem passejat en barca. L'home que ens passejava era absolutament brutal, el senyor Vicent. I ha dit una frase que me l'he tingut que apuntar, no se m'oblidarà, tampoc calia apuntar-la, però me l'he tingut que apuntar, que era: són com els gossos, entre ells se lladren però no se mosseguen. Este home tenia que haver anat al debat. Dues de cada tres vegades, en estos 5 anys han votat junts en el Parlament Europeu. 2 de cada 3 vegades. Es lladren, però no es mosseguen. Perquè se vota en clau territorial. I voten en clau territorial espanyola, que està molt bé per als espanyols, però que a nosaltres ens perjudica. Ells se barallen. Nosaltres, mantenir d'allò de l'Albufera, al viento te lo digo, que contigo no me hablo, a explicar el programa i a tirar endavant. Tremosa deia l'altre dia en un mig com un drac bicèfal. I nosaltres som Sant Jordi, se n'ha anat el d'Alcoi, i nosaltres som Sant Jordi i hem d'acabar en aquest drac bicèfal. Representen, és cert, el pensament únic bipolar. I jo ho he dit algunes vegades ja, toca triangular. Nosaltres som, en el país, i també en el conjunt de l'Estat, si ho fem bé, i en Europa, en aquestes eleccions, som la tercera força política. Hem de triangular. I en aquest triangle de la política, a nosaltres ens toca el paper d'hipotenusa, que el que són ells està clar. A nosaltres ens toca el d'hipotenusa.